Lloret de Mar ha rebut el full de ruta per acabar de convertir-se en Smart City o destinació turística intel·ligent. L'informe l'ha fet Segitur, societat que depèn de l'Estat, que assenyala com a prioritat dotar el municipi d'una fibra òptica potent per tal d'oferir connexió wifi a platges i carrers comercials. Segons Segitur, els turistes no només han d'estar connectats permanentment, sinó que volen compartir l'estada a les xarxes socials. Yo creo que de las cosas fundamentales que tiene que hacer Lloret, desde luego, es cuando hablamos de concepto smart y hablamos de tema digital, es intentar ser un destino realmente conectado. Es decir, tener una conectividad fundamental para ciudadanos, o sea, residentes y para turistas, que cuando vienen aquí puedan descargarse megas y megas y megas de información sin tener problemas a la hora de hacerlo. Segitur ha presentat aquest 11 de maig la diagnosi i el pla d'accions de caire tecnològic, sostenible, accessible i d'innovació que ha de seguir Lloret per ser una Smart City. Aquest informe és un full de ruta, jo hem dit anteriorment. Això no vol dir que Lloret de Mar sigui una ciutat o una Smart Destination, encara. Vol dir que hi ha una sèrie de coses que estem fent bé i que ens queda un camí per arribar a tenir-les totes. De les accions proposades, una d'elles passa per convertir Lloret en una destinació 100% accessible amb la mirada posada al turisme sènior. Altres mesures del pla d'accions són que la informació sigui accessible en tot tipus de dispositius, incorporar els visitants a l'oferta cultural i fer el transport més sostenible.